Bueno, pues així estem Trini i jo raonant de son pare, que a més de ser un bon fuster, era un personatge total al poble. Jo que he tingut la sort de conèixer-los des de xicotet, dono bona fe d'ell. El que m'agradaria, Torres Trini, és que ara que estem així tan a gustes dos, que me contares algo de ton pare, que recordes del taller, de com era ell com a fuster, alguna xerrada, com duia ell el taller de fusteria? Ell el taller de fusteria el duia molt bé. Ja saps tu que ell sempre tenia allí una companyia molt bona, que era ton tio Manuel, i sempre estava allí xerrant de companyia d'ell, i ell pues, allí estava feliç treballant. I en acabant, pues sí, ell en l'església també ha fet moltes coses, que no sé si ho sabreu. Sí que ho sé. En l'església ell ha fet moltes coses, de candelaris, d'aixos candelabros i de tot. Ell allí ha fet moltes coses. I així en el poble també ha fet moltes cases. Una d'elles la teua. Així és que... I en acabant, pues claro, conforme se va anant fent major, pues volia agarrar a un substitut, però el substitut no li agradava la fusteria. El substitut, ell, fusteria no ne volia fer. Qui era el meu home. I ell se ficava a fer mobles de cuina i en acant a fer moblets. Així és que... Però mon pare en la vida li digué: Paco, això ho has de fer així. Només li digué una cosa: en la tupi no treballes mai a l'aire, com treballava jo. Tu sempre fica palograma, perquè treballar a l'aire és molt mal, Paco. I ella te dic que ell li dona uns bons consells i hasta que se trencaren les relacions. Ell tenia, jo el recordo molt com a treball a gust, i com tu dius, un lloc on anaves, jo per exemple és que ho he disfrutat molt, no? De sentar-me allí, simplement a veure-lo treballar en la llapicereta i l'orella, i quan te dia alguna cosa, se baixava les ulleres, te mirava per damunt, contava totes les seues històries. I també te volia preguntar això, ell és jubilat prou major, ell tancava el taller ja major. En 70 i pico d'anys. Perquè és que entonces no havia seguretat social. I és que en l'any 62, i necessitava aquests anys per poder... Entonces ell, en l'any 62, ell entonces tindria, és que en l'any 10, pues ja tenia 50 i pico d'anys. És que en l'any 10, en l'any 62, tenia 52 anys. Entonces se tenien que pagar com a mínim 15 anys. Sí, perquè també me contares que ell en un principi treballava amb un tio en la tintant roba. Quan tenia 18 anys. Quan tenia 18 anys. Que ell tenia que ser fuster. Tenia que ser fuster el germà de mon pare. Però aquell convingué més anar-se a l'estacioneta de Madera i entonces a mon pare, com li agarraven atacs epilèptics, un dia per poc es cau dins de la caldera de tintar. I el cosí li digué: tio, així té Torquato. I entonces se fica allà. Perquè era un perill, i entonces quan ell començava a dependre l'ofici de... Pues mira si després li ha tret profit, perquè... Sí, i ell anava a Sant Carlos i tot, que ell sabia de dibuix, que per això dibuixava les talles que tenien que fer i tot. Sí, això recordo una anècdota quan va fer el catafalco per la resurrecció, estant don Joaquín Tomàs Pérez, que pujava el ressuscitat en unes polers, que allò era uns invents que feia que pareixia Leonardo da Vinci quan se posava... Això ho va fer ell estant en la mili, quan en la guerra. Estant en la guerra, que ell ja no feia la mili, ell estava d'assistent en un militar. I li digueren que vinguera a fer-ho i fent-ho se trenca el braç. I clar, com ho justificaven, i el retorn que estava entonces, va fer el paper com que se ho havia trencat en l'església. Això va ser anterior a el que t'he contat, això va ser en el monument que se feia per els primers anys del descendiment, que pujava fins dalt del camarín, que era altíssim. Això se va fer antes. Sí, això era abans. I després, el que jo te conté, estava jo ja, encara era seminarista, sí. I me recordo jo que ell se posava a pensar coses i a idear, i bueno, era un enamorat del seu treball, de la fusteria. I ell tocava la música, que tu saps que tocava la música. Sí, era músic, també. I jo estava sempre en ells, en els ensaios, perquè m'agradava la música. El que és que ha sigut una burra que no ha després mai el solfeo. No fa falta que te digues burra, digues un poc torpe. No, i perquè don Félix Ramiro li dia: Torquato, la música ha de vindre un dia que
cada triomfar. I la xiqueta podia dependre. I no m'entrava el sofeu per un camí del món. Bueno, però ho ha tret el net. Ha passat com a mi, jo els meus fills no, i tinc dos nets a la banda. I les dos rebesnetes. Per tant, la banda Sedaví pot estar ben orgullosa del tio Torquato. Sí. Ha deixat ell llavor. I la filla, que jo quan tenia 5 anys ja no me podien dir res, perquè en seguideta ho captava tot. Entonces els reixos eren els músics de la banda. Se disfressaven de rei. I a tu no t'ho passaven. A mi no m'ho passaven. Vingué un any que vingué el rei Miguelón. Tu te'n recordes de Miguelón, el que estava allà en el sequer del tio Simeón? Clar, que me'n recorde. I ve i diu als reixos, i quan se'n va li dic a mon pare, este és el rei Miguelón. I mon pare, el rei Miguelón, l'han pintat de negre, però igual és el rei Miguelón. Jo ho he sentit contar a ton pare més d'una vegada. Ahir passa, ja hi passa i no passa res. Ara l'any següent li toca al pare de Blanquera. Sí, també era músic. Ell era l'abanderau. L'abanderat, sí. I ve a dur-me els reixos i quan se'n va li dic, mira, enguany m'ha tocat el rei abanderau. Mon pare... Quan anaves a tots els assajos, sabies qui eren, els coneixies a tots. Entonces, ahí calla i ja no passa res més. I a l'any següent li toca el tio Vicente el Carbonero, que saps qui era, de la meva tia Carme la Carbonera. I quan ve i se'n va, li dic, mira tu, ara enguany ha tocat el rei Carbonero. I mon pare, el rei Carbonero, jo no l'ha conegut. Enguany el rei Carbonero. I ell se'n va en seguideta, jo me fiqué a mirar els reixos i se'n va i diu, Vicent, t'ha conegut? Vaig llamar la sorra. Això que ha canviat la veu i tot, diu, però igual té. Ella ens diu, és el rei Carbonero, ni per la veu ni res per la cara. Si duia la barba per ahir, les melenes, ella t'ha conegut. I a l'any següent diu, bueno, enguany hi ha reixos, dic, per què tenen que vindre els reixos si es conec a tots? Mira, ella se riu, es conec a tots els reixos. I dic, pues bueno, ja que ho saps, ja saps que els reixos qui són. Però els teus cosins no els digues, que eren els de la tia Amparito, un tio Ernesto. Tio Ernesto, el barber. El barber, que Amparín tenia 5 anys menys que jo i l'altre en tenia 8. Els teus cosins no els ho digues. Com que allà quan venia el dia dels reixos, ens deia, anem a passejar-se per l'horta. I ells, per què han d'anar per l'horta, teta? Per què han d'anar per l'horta? Perquè fa solet, perquè ells enrotllaren els reixos i es dugueren els reixos perquè els repartiren. Així és que la meva vida de xicoteta, i mon pare Arremat ja t'he dit que ell de fuster ha sigut una... Jo recordo que a part de lo de casa, la primera prestatgeria que vaig tindre per als llibres estava en el seminari. La va fer ell i jo li deia, Torquato, acaba-la que cantaré missa i no tindré encara... I se ria i dia, quan el tio t'acabarà la prestatgeria, i me la va fer de manera que, segons el tamany del llibre, jo pujava o baixava les estanteries, que ara he tingut moltíssims anys. I bueno, era una cosa, quan t'acabava, o quan venies a les portes, o bueno, per lo que n'hi ha ara d'ell, igual les portes del carrer que les abatibles. Jo d'ell tinc moltes vivències i, clar, és que ell i el tio estaven també molt units. La casa està, des que la varen fer tenint jo 6 anys, que abans era l'almacén de Serraura de mon pare. Ell, així no ha tratat de fuster, només que ell. Doncs així tu saps també les que ha fet, la d'Avelino, la de Llanfro, la d'Enrique. I una anècdota molt bona que n'hi ha, que jo se la contava d'ells, quan vaig fer el piso dalt, clar, la barana i tot ho va fer ell, el finestró i tot. I va fer, no, hi estan fetes, els barrots, de manera que el cristal tenia que entrar a pols. I que n'hi havia l'arquitecte, que era molt jovenet, deia, yo no sé cómo entrará aquí el cristal, no sé, no lo entiendo, que este hombre cómo ha hecho esta ranura y tal y cual. Y tío Torquato, este diu que ahir els cristalls no pot ser que entren sencers. Diu, a veure, a quina hora ve el xicón este? I pues per l'esperar normalment ve per mirar l'obra. I se'n ve i li diu, ¿vostè és el senyor arquitecto? Diu, sí senyor, para servirle, tal, molt educat el xicón. Diu,
traiga el cristal, por favor, i aquell li diu cristal, que estava tallat i tot ja, agarra, el col·loca en la d'això i se li fa esta banda, pam! I aquest cristal se queda col·locat. Jo me'n recordo de la cara que va fer l'arquitecte. Clar, després el problema està en que si se trenca algun cristal ja veurem qui és el guapo que el posa, però de moment ahí estan quasi 20 anys estarà fet el piso de dalt, sí, o més. I ahí estan. Estarà fet més anys, perquè mon pare ne farà 23 el dia 9 d'abril, que és bonic. El dia 9 d'abril, 23 anys. Jo que me descompte, sí, perquè jo estava d'enfermero en Serra, sí, tens raó, res de 20 i pico, 30 i pico. Perquè el meu nen ne farà 23 de setembre i ell es va morir, la meva filla estava en estat. Pues l'esport i dalt la barana d'això i tal l'ha feta ell, són les últimes coses que tenim fetes d'ell. I així saps que les dues cases dels Panyeros també les va fer ell. Sí. I la d'allà de l'altra també, totes. I la casa del Mont de Rosari també. En la iglesia que dius tu, les dues portes de les dues habitacions veues, quan van fer la reforma, eren de Movila, que les havia fet ell. I a la iglesia no n'hi havia, al costat eren molt velles, tuntinyoses. Diu, el tio les arreglarà per allí i les acoplà, li va fer la forma, però és que després li va de la car, perquè tenia que anar en blanc. I la fornícula va estar la relíquia de Sant Torquat, ella ha fet molt en la parròquia. Molts treballs. Ella ha fet molt. Bueno, moltíssimes gràcies. Ja sabem un poc més del tio Torquato. Pues si hi ha algun viatge que necessiteu més, pues me teniu a la vostra disposició. Moltíssimes gràcies i estem molt contents de tenir un fuster com ell a Sedaví. Ell i altres com ell, que tenim una bona sembrada de fusters com ell, enamorats de la seva professió i de la que tenim que estar orgullosos.